L'accés a l'habitatge. Tenim noves dades que comentem i després tindrem oportunitat també de valorar aquí amb la vicedegana del Col·legi de Notaris de Catalunya. Què diuen aquestes dades, Josep Palau? Mira, són dades concretament de compravenda d'habitatge, que de fet es van donar precisament en una jornada del Col·legi de Notaris, i el que ens deixen entendre és, evidencien això, que l'accés a l'habitatge és molt complicat i és un problema important. Nosaltres hem agafat aquest informe i n'hem agafat 3 titulars principals. Després podrem explicar més tranquil·lament, podrem ampliar tot plegat aquí a la taula, però anem a veure aquests 3 titulars. Bàsicament és com comprem pisos aquí a Catalunya. Doncs primer de tot, els comprem quan som més grans, més vells, directament. Mireu, el 2007 el 44% dels pisos que es compraven eren de persones entre 18 i 35 anys. Mireu com ha baixat. Ara, el 2023, només el 23,6% dels pisos que es compren són a persones entre 18 i 35 anys. Per tant, cada vegada necessitem ser més grans per tenir la capacitat econòmica per poder fer front a una hipoteca o a la compravenda d'un habitatge. Per tant, més grans. De fet, l'edat mitjana en què les persones compren pisos és, de fet, això, 10 anys més alta, dels 37 del 2007 als 47 del 2023. Les dades en aquest cas són claríssimes. I per què segurament anem més tard a comprar pisos? Doncs també perquè cada vegada són més cars. Mireu, a Barcelona val de mitjana 332.000 euros un pis al 2023. Això és el màxim que s'ha registrat. És la mateixa dada que el 2007, que era un any abans que explotés la bombolla immobiliària. Per tant, era quan estaven més cars que mai. 332.000 euros aquest preu de mitjana. Rècord. Mai havien sigut tan cars els pisos. I finalment, hem dit, són més grans, són més cars, però és que a més són més estrangers. Cada vegada hi ha més estrangers que compren habitatge, concretament, pràcticament el 35%. I les pujades es noten sobretot a Girona, que ha pujat un 23%, o a Barcelona, que ha pujat un 27% des del 2007. Per tant, aquest és el panorama complex. Cada vegada som més grans, cada vegada paguem més i cada vegada compren més estrangers. Doncs és un tema prou preocupant tot plegat, aquesta radiografia que ens has fet de la situació de l'habitatge a Catalunya, i teníem ganes de parlar-ne amb la vicedegana del Col·legi Notarial de Catalunya, la Raquel Iglesias, que avui ens acompanya. Raquel, bon dia i moltes gràcies per estar amb nosaltres i per intentar entendre què està passant amb aquest increment de preu i alhora aquests joves entre 18 i 35 anys que ja no poden accedir a un habitatge digne. Per què passa això? Què passa en aquests moments que no passava, per exemple, quan nosaltres érem joves, que hi havia un percentatge molt més alt de gent jove que podia comprar un habitatge? Bon dia a tothom. Disculpeu-me la veu, estic una mica... Tranquil·la. Nosaltres creiem, des del col·legi, amb les estadístiques, que això, clar, té molt a veure amb la situació econòmica del país, però sobretot aquest increment de l'edat jo crec que està molt influenciat per l'accés a la financiació. L'any 2007 i abans el percentatge de financiació era molt més alt, per tant la facilitat per accedir a un crèdit era més... Per tant, des del Col·legi Notarial esteu fent una crida a les entitats financeres. Suggeriu que les entitats financeres poguessin ser jo crec que més flexibles. S'ha de donar una solució global, és a dir, les entitats financeres estan per donar crèdits i per recuperar aquests préstecs i aquests crèdits. Jo crec que nosaltres el que estem dient, juntament amb els altres operadors jurídics, vam fer una jornada fa molt poc amb altres operadors i creiem que és necessari un pacte global de caire polític i legislatiu de tots els partits polítics que donin resposta a aquesta demanda d'accés a l'habitatge, fonamentalment als joves, però clar, s'ha de facilitar l'accés i s'ha de protegir també els drets de propietat. Creiem que la llei no està donant els resultats que estaven previstos i que s'ha de reformar i s'ha de legislar d'una altra manera per protegir a les persones més vulnerables, per donar accés a les persones més joves a l'arrendament i a la propietat, i també s'ha de protegir el dret de propietat. El preu mitjà de l'habitatge a la ciutat de Barcelona, aquest 300.000 euros, 332.000 euros, estem a aquells nivells de l'any 2007. Per tant, què hem après de la bombolla immobiliària?
això és un altre problema, és veritat, però el que deien també en aquesta jornada que estic comentant és que el cost de producció... Avui parlant d'intel·ligència artificial de milions de dades també és útil per als usuaris si volen fer alguna consulta o gestió en línia, no? També serà més fàcil, no?, trobar aquestes dades? Més ràpid. Clar, podem establir processos més ràpids d'ajut al ciutadà, online sobretot, per resoldre les seves qüestions més freqüents. Sí que és veritat que ajuda també molt. Finalment no s'acaba construint. Perquè la intel·ligència artificial, què millora? Amb què millora el vostre sector? Agilitza els processos automàtics. És a dir, la nostra funció, l'AIA no està preparada i no pot suplir la funció del notari com a tal, però els processos, les activitats prèvies de preparació de la documentació, nosaltres demanem, o sigui, consultem molts registres i això es fa molt més automàticament que com es fa ara, serà molt més àgil preparar el document. I la feina posterior al propi atorgament del document, també les presentacions als registres, si automàticament la IA detecta quants registres s'ha de presentar una determinada escriptura i no hem d'anar un per un, això agilitza molt els processos previs i posteriors a l'atorgament de l'escriptura. Per anar acabant, m'han explicat que hi ha una bona notícia també i està relacionada amb els arxius notarials medievals, que està creixent aquesta xifra, sí? Sí, estem també en un procés molt interessant de digitalització dels documents medievals i de posar a disposició dels ciutadans la consulta d'aquests documents i la veritat és que estem molt contents, està augmentant cada vegada més, clar, i estan a la disposició dels ciutadans, són documents històrics molt interessants i donen a conèixer la història del notariat, que també és molt important. Parlant del segle XV, no? Molts documents del segle XV. Clar, l'arxiu tenim des del segle Per exemple, molt llatinoamericà, capital llatinoamericà, que Prats, i aquí, per exemple, molt americà, la tecnologia comparar l'època medieval i per altra també ser molt més eficaços. Raquel Iglesias, moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. En moments de crisi, només la imaginació és més important que el coneixement. Albert Einstein. Revolució 4.0 a Catalunya Ràdio amb Xantal Llavina. Ha pujat moltíssim perquè ells no tenen aquests problemes, tenen capital i poden comprar i els preus són atractius per ells. Perquè el preu estigui en un nivell que és artificial. Però clar, quan un cop hi ha aquest percentatge, aquest 35% de compra-vendes a estrangers, això crea també un efecte crida. Per tant, és un 35% que és una xifra que costa després de rebaixar, perquè ells, hi ha un efecte crida, es van dient, escolta, allà es pot comprar més econòmic, és una bona inversió, Barcelona és una ciutat d'èxit, com estàvem dient, i per tant sempre continuaran mantenint-se aquests preus i entrant capital estranger, que segurament tampoc discuteix massa el preu i pot fer compres al comptat o sense demanar hipoteques. Moltes compravendes d'estrangers no tenen financiació. Cap tipus de financiació. Clar. No, clar, però això no ho podem revertir. El que hem de procurar és facilitar l'accés a l'habitatge, sobretot a l'habitatge habitual dels joves i de tot ciutadà, però sobretot als joves, que ha pujat moltíssim l'edat. Manolo. Aviam, jo voldria fer alguna puntualització. Evidentment, hi ha molta especulació perquè hi ha molt de capital dispost a invertir en Barcelona, pel fenomen d'atracció de Barcelona. Hi ha vingut molt de capital, primer rus, ara no poden fer-ho, però primer rus, i després nord-americà. Atenció. I d'Austràlia. El meu fill, que està en aquest negoci, s'ha trobat amb clients d'Austràlia que han comprat a Barcelona. Fixeu-vos el que dic, Austràlia. Aleshores, què està passant aquí? Hi ha un fenomen d'escasses, perquè evidentment no tenim espai per construir. Una cosa, el teu fill es dedica a la compraventa d'immobles de luxe, em sembla, a més a més. De luxe. I no tenen espai per construir, amb la qual Barcelona està molt tancada per la muntanya i el mar. Per tant, el preu només pot pujar. Aleshores, el que s'ha de fer és una política municipal mancomunada per crear espais per construir amb facilitat. Perquè després aquest mateix problema jo el vaig conèixer fa anys, jo era consultor i assessor d'una empresa d'obra social, és a dir, una empresa que feia vivenda social, andalusa, a Barcelona, a Catalunya. I el gran problema era trobar l'espai. El gran problema era trobar l'espai. Aleshores, clar, el problema està que s'ha de resoldre des de la base, no des dels efectes conseqüencials. Des de la base. I la base és alliberar espai urbanístic perquè puguen construir amb un control no especulatiu. Atenció. Aquest és el tema, no és només problema d'espai. Això fan els ajuntaments, si volen.
amb un control no especulatiu de la utilització de l'espai, perquè si no resultarà que estem agobiats, i és el que està passant. Ve el capital a especular, inverteix aquí perquè va molt bé, i hi ha una demanda i això va disparant-se tot. Així és com va. Crec que el preu en aquests últims 6 mesos a Barcelona només ha augmentat un 5%. Sí, és que el preu no ha baixat, o sigui, les dificultats d'accés a l'habitatge no es tradueixen en una disminució del preu. Són comparables les situacions que es viuen a Madrid i a Barcelona? Jo crec que no tinc les dades concretes de Madrid. O sigui, a Barcelona ciutat sí. O sigui, les estadístiques de Barcelona ciutat sí que coincideixen a nivell de Madrid, però de totes les províncies de Catalunya no. Per tant, aquesta llei de l'habitatge que no està donant resposta a les necessitats reals de la gent, com s'hauria de canviar aquesta llei? Què s'hauria d'incloure? O sigui, per començar, i també ho dèiem a la jornada, és necessari pressupost. És a dir, les administracions sí que poden legislar i poden modificar aquesta llei per donar resposta a aquesta necessitat, però si no hi ha pressupost per construir habitatges de protecció oficial, i actualment no hi ha pressupost per construir totes aquestes vivendes que es necessiten. És que tinc la sensació que no hi ha pressupost i que no hi ha sol, tampoc. No hi ha sol. És necessari una modificació de la llei del sol. Hi ha pisos buits i edificis que estan a mig construir, vull dir, al final és un conjunt de factors. Clar, és que és multifactorial, és veritat, però creiem que és necessari que tots els grups polítics assoleixin la seva responsabilitat i modifiquin. S'està creant una nova bombolla. Ah, clar. El que s'està fent és expulsar les persones del lloc, dels seus llocs on viuen. Perquè estan invertint capital estranger que no hi viu i que l'utilitza per especular, i les persones que estan als llocs han de marxar. Gentrificació, sí. Sí, marxen fora del seu lloc habitual de vida perquè no poden permetre-se-ho. I llavors aquest tema és negatiu a nivell global. Si no seran parxes, però la solució no la trobaran. També la desaparició dels barris, vull dir que... Tot és negatiu, tot és una torna a lligar amb el que estàvem comentant al principi, el boom turístic, ciutats d'èxit, capital estranger que arriba perquè els ciutadans propis del... Però els ciutadans d'aquí que al final es veuen abocats a marxar i a buscar una casa, un habitatge fora de les seves ciutats i barris. Doncs moltíssimes gràcies avui a la Raquel Iglesias, que ens ha acompanyat, vicedegana del Col·legi Notarial de Catalunya, per fer-nos també aquesta radiografia de la situació que estem vivint pel que fa a un tema tan important com és l'habitatge i el seu accés. Nosaltres ara ens anem fins a llançar